Ara 3, ja. Ara tenim aquesta figura. No és una figura, té un volum, però anem a veure el que ens interessa. Té 1, 2, 3, 4, 5 i 6. D'acord? És un hexàgon. I anem a calcular l'àrea d'aquest hexàgon. Senyalem els seus costats. Com està baixant la temperatura. I hem mesurat anteriorment i hem vist que cada costat mesurava 10 centímetres. Després del punt mig al punt mitjà de cada costat, que és l'apotema, mesura 9 centímetres. Aleshores, l'àrea sabem que té 6 costats, cada costat val 10 centímetres i la seva apotema són 9 centímetres. I dividit entre 2. Són 60 per 9 dividit entre 2, que són 540 centímetres quadrats dividit entre 2. És a dir, que la seva àrea del hexàgon dona 270 centímetres quadrats.